Castellers de Vilafranca, us convidem el proper 1 de novembre, dia de Tots Sants, a venir a Vilafranca, a la plaça de la Vila, per assistir a una de les diades castelleres més importants del calendari. Us esperem a tots, a fer pinya i també a conèixer Òmnium Cultural, que serà present a la plaça amb un estand informatiu. Animeu-vos i veniu a la plaça de la Vila a fer castells i a conèixer Òmnium Cultural. Quan som més, se'ns veu més. En respecte més.